Les petites i mitjanes empreses de les Pitiuses estan començant a notar una desacceleració en el creixement econòmic. Aquesta és la sensació que han detectat des de la PIMEF en la seva enquesta anual d'activitat econòmica i ho atribueixen a que l'any passat va ser molt bo i és la recuperació econòmica dels països de l'arc mediterrani. En la seva enquesta anual d'activitat de la petita i mitjana empresa, la PIMEF ha detectat una desacceleració de l'economia pitiusa. Segons l'enquesta de la PIMEF, que ha consultat 268 societats, un 38,4% dels enquestats afirmen que les seves vendes han augmentat en 2017, mentre que en el 2016 ho deien el 51%. A més, cada any són més les empreses que declaren que els seus beneficis no han variat, passant del 28% l'any 2012 a poc més del 43% de l'any passat. I és que després de diversos anys sortint de la crisi de creixement sostingut, sembla que les empreses de les nostres illes han arribat a una etapa de estabilitat. Como bien sabéis, la economía es cíclica, tenemos ciclos expansivos y recesivos y ciclos de mantenimiento. Entonces nos sugieren que ya estamos entrando en esa fase de mantenimiento en cuanto a la economía. El president de la PIMEF, Alfonso Rojo, atribueix aquesta estabilització econòmica a que l'any passat va ser molt bo. Siempre que se decía que cuál era la clave para tener una buena temporada es que los picos, las puntas, lo que es la temporada inicial y final fuese buena, y eso realmente el año pasado tuvimos una muy buena temporada baja y eso pues hizo que la sensación de bienestar y de confianza aumentase mucho, ¿no? En Rojo augura una temporada tan bona com la de l'any passat, encara que ha assenyalat que els països de l'arc mediterrani que han tingut problemes d'estabilitat política i violència s'estan recuperant, tornen a treure turisme i, per tant, tornen a ser competència per les pitiuses.